Tenim repertori majoritàriament segle XIX, segle XX, perquè del barroc pues, no, o classicisme no hi ha obres escrites per piano i orgue. Llavors tenim obres originals que bueno, algunes ens han costat bastant de trobar perquè no estaven editades, i després també fem transcripcions, perquè el fet de que bueno, el piano i l'orgue són dos instruments que donen moltes possibilitats, doncs, tenim ara mateix transcrit el Trencanous de Tchaikovsky, les variacions sobre un tema de Paganini, o la Rhapsody in Blue de Gershwin. També els interessa generar repertori, i és per això que han començat a encarregar peces a compositors catalans.